conferència sobre educació organitzat pel Cercle Podemos d'Esparreguera, el Pasqual, aquest dissabte 1 d'octubre del 2016, amb la participació de la Laura Ada, Santiago Díaz, Jessica Albiach, Montserrat Navarro, Ramon Font i Vicenç Casas. Y el tiempo pasó, hasta que un pequeño ratón tuvo una gran idea. Amigos, cuídense de tu pequeñín con una gran idea. Porque él miró fijamente a otros ratones y dijo: compañeros, ¿por qué seguimos escogiendo un gobierno hecho por gatos? ¿Por qué no elegimos un gobierno hecho por ratones? ¡Wow! Ellos exclamaron: gritaron, y ahí fue donde fue a parar nuestro amiguito. Pero déjenme recordarles algo, amigos. Ustedes pueden encerrar a un ratón o a un hombre, pero nunca, jamás, podrán encerrar a Ibera. Gracias.
Hola, buenas tardes. Mientras viene la compañera, bueno, ya vamos a aprovechar y no sé cuánto tardará, pero así os hago yo bien, que se hace la introducción al acto y así vamos hablando ya tiempo mientras va llegando. Que no sé si también se va llegando, podremos empezar la ponencia. Sí, ¿no? Sí, ya llega un poquito. No sé. Bueno, por lo menos explico cómo va a ir la cosa y a partir de ahí decimos si así comenzamos o no. Primero de todo, dar buenas tardes a todos y a todas por venir al acto. Muy amables. Dar gracias al personal de Can Pascual, que está aquí trabajando un sábado por la tarde, y si no, no sería posible el acto. Y, como no, a los ponentes y las ponentes por venir aquí. Muchísimas gracias. Y, bueno, simplemente no enrollarme mucho, deciros que el acto va a durar aproximadamente unas 2 horas, esa es la idea. Cada ponente hablará durante unos 10 minutos, 12 minutos, irá para la cosa, 15 minutos, no demasiado largo. Y luego se pasará a un turno de preguntas. Muy importante, en el turno de preguntas, que se pasarán unos carteles con numeración, por si alguien quiere preguntar, que se guarde el número de pregunta, y sobre todo que no nos enrollemos, que los ponentes están aquí. O sea, que aprovechemos este espacio para poder preguntar y poder intercambiar conocimientos y salir todo con mayor enriquecimiento del acto. ¿Sí? Y bueno, creo que eso es todo. No sé si esperar un poquito, no sé si Arturo está por allí o... Ahora, ¿eh? 5 minutitos más. Bueno, sí, 5 minutitos más de paciencia. No, que es la madre de todas las ciencias. Pero si la chica que falta 5 minutos más tarde. Sí, pues bueno, hacemos así. Ah, bueno. Entonces empezamos ya. No, mira, bueno. Bueno, pues. Por eso digo, mira, lo que vamos a hacer, os hago la presentación primero, ¿sí? No. No, nadie, sí. Digo a partir, ¿no? Que no nos. Si no nos peleemos, no vaya a pasar como en el PSOE. Bueno, pues a mi izquierda, al final de todo, tenemos a Vicenç Casas. Es profesor de FP y delegado de Comisiones Obreras. Y el tema en que se centrará su exposición será el ámbito de la FP en Cataluña. A continuación tenemos a Ramón Font, profesor de Geografía e Historia, portavoz nacional de la USTEC, y hablará sobre la ILP de Educación. A mi lado tenemos a Laura Ava, profesora y secretaria del Municipalismo de Podem Cataluña, y el tema que tratará será competencias municipales en materia educativa y la lucha por la educación desde el ámbito local. Y a mi otra izquierda tenemos a Santiago Díaz, profesor de Ciencias, miembro del ciclo de Educación, y el tema que tratará será financiación, becas y proyectos de investigación en I+D+I. ¿Sí? Y ya aprovecho y presento en esta silla, que es la que estoy yo sentado, se sentará Montserrat Navarro, psicopedagoga y coportavoz de Podem Educación Cataluña y Estatal. El tema que tratará será el programa educativo de Podemos. Y bueno, no sé quién de vosotros o vosotras quiere empezar. Por allá. Sí, desde esos. Luego vamos. Desde vosotras dos primero. Bueno, pues ya comienzo yo. Yo venía a hablar un poquito sobre el tema becas. El tema becas es un tema genérico que afecta desde la educación desde P3, infantil y primaria hasta la universidad, y que también ha tenido un tratamiento por parte de la administración pública, tanto de la catalana como del estatal, muy similar, dado que tenemos, bueno, gobiernos de igual color político, a pesar de que tengan diferentes siglas. En el tema de becas, tenemos que tener en cuenta que las becas, para lo que sirven precisamente, es para permitir que exista igualdad, es decir, que todos y todas tengamos acceso a la educación. Está demostrado, según diferentes estudios, que las personas que han disfrutado en su vida de becas han podido
utilizarlas como un ascensor social, es decir, el nivel social al cual se encontraban antes de disfrutar de las becas ha subido gracias a que estas becas les han permitido estudiar y los estudios, por tanto, les han dado la posibilidad de tener un mejor futuro. Por tanto, todo lo que recorte en becas, contra lo que ataca directamente, contra lo que lucha, es contra la igualdad. Por eso son tan importantes, por eso hay que defenderlas. Tenemos, por ejemplo, que hay diferentes tipos de becas, o lo sabía. Tenemos las becas de libros y material escolar, que son unas becas que han sido recortadas gradualmente, al mismo tiempo que se van encareciendo los libros. Esto tiene dos aspectos claramente negativos, o de falta de interés político por solucionar un problema, que es que haya niños y niñas que van al colegio sin material. Los dos problemas son, por un lado, el recorte, evidentemente, que siempre se justifica con el tema de que, bueno, es que estamos en crisis, no hay dinero y demás, pero es que, aun dando por válido esa premisa, que no lo es, hay otra pregunta, es que existen hoy en día materiales, libros, que se pueden descargar, que son gratuitos y que se pueden, con los que se puede trabajar, son material online, sin necesidad de comprárselos a las grandes editoriales. Sin embargo, nuestros gobiernos siguen empeñados en que los libros sean de editoriales, muchas de ellas ligadas a grupos muy importantes, económicos de este país, ligadas a la iglesia, etc. Con lo cual, los precios se van encareciendo y cada vez más las familias tienen que hacer un esfuerzo para pagar el material escolar, cuando realmente no es porque no se pueda, sino porque no se quiere tener un material más barato y que puede ser tanto o más útil que los propios libros clásicos de texto. Por tanto, vemos aquí que no es una cuestión de que no se pueda, sino que directamente no se ha querido optar por otra opción. En el tema del recorte de becas, pues evidentemente nos dicen que, bueno, es que no hay dinero y entonces no se puede invertir lo que se invertía antes en garantizar que todas las niñas y niños que van al colegio puedan disponer del material escolar. La cuestión es que generalmente se olvidan de decirnos que hay otras partidas en las cuales no se recorta y sin embargo se recorta en educación. Se olvidan de decirnos que cuando se dan estas becas, la misma cantidad de dinero, digamos, corresponde a cerca de, aquí en Cataluña, 900 escuelas públicas y unas 150-200 escuelas concertadas. La misma cantidad de dinero. Esto implica que por alumno se da mucha más ayuda a los alumnos que van a escuelas concertadas, las cuales los padres han decidido que vayan allí, haciendo un desembolso económico, en detrimento de las escuelas públicas. Por tanto, se da una diferencia en la financiación que se da a la escuela concertada respecto a la escuela pública. Cuando, si este dinero se invirtiese todo en la escuela pública, podríamos tener prácticamente el doble de ayudas para los niños que realmente, niñas que realmente lo necesitan en la escuela pública y que no se pueden permitir pagar su material escolar. Así como ejemplos, podemos decir que entre el año 2009-2010, tampoco quiero dar demasiadas cifras, pero en el curso 2009-2010 el presupuesto destinado a estas becas rondaba los 20 millones de euros. Este presupuesto en 5 años, es decir, hasta el curso 2013-2014, bajó de 19,7 millones completamente a 2,3, es decir, prácticamente un 90%. El año 2015-2016, es decir, el curso anterior, curiosamente volvió a subir el importe en estas becas. Curiosamente, lo digo con sonrisa porque era año electoral. Y todos sabemos que en los años electorales, pues de vez en cuando sucede que las políticas de los gobiernos viran completamente, 180 grados. Bueno, ¿qué ha pasado este año con esas becas? Han desaparecido, ¿no? Entonces, bueno, se puso el año pasado más, el año electoral, y en cambio este año, pues se las han quitado del mapa, con lo cual, bueno, todo lo que se puso además se lo han ahorrado. Otras becas, tipo becas comedor, que también son fundamentales, porque sabemos que hoy en día tenemos realmente problemas con niños y niñas que se encuentran bajo el umbral de la pobreza y que incluso corren riesgo de quedarse sin poder hacer todas sus comidas, menos 2 o 3 comidas diarias, pues una de las grandes ayudas que se les puede dar es que en los colegios, como mínimo, se les garantice una comida de calidad. Para ello, bueno, evidentemente esto cuesta un dinero, pero siendo colegios públicos, pues se podría hacer un esfuerzo para que no les cueste dinero a estas familias, sobre todo a las familias más necesitadas. Bueno,
resulta que tampoco. Resulta que las becas comedor también se recortan y resulta que seguimos con la gravedad que esto supone, seguimos teniendo niños y niñas en los colegios que, si no lo pueden pagar, podrían quedarse sin comedor. Generalmente no se quedan sin ello, pero no gracias a la administración, sino gracias a que los profesionales de las escuelas hacen un esfuerzo para que estos niños puedan, evidentemente, tener esos mínimos, o las organizaciones, agrupaciones sociales y demás que hay en los diferentes municipios que hacen estos esfuerzos para compensar esa falta de inversión por parte de la administración pública. El tema de las becas, como decía antes, no es un tema económico exclusivamente, no es una cuestión de que no haya dinero, sino que es un tema de intencionalidad. ¿Por qué digo que es un tema de intencionalidad? El sistema español, el sistema educativo español, durante una buena cantidad de años garantizó, y más o menos podríamos decir que sigue garantizando, el acceso prácticamente universal a la educación. Ya digo que conforme se van recortando becas, más cuesta, ¿no? Pero bueno, permitiendo que, evidentemente, en España hubiese un gran cambio entre lo que significaba económicamente para las familias ir a la universidad hasta hace 20, 30, 40 años y lo que significa, no digamos hoy en día, lo que significaba hace 10 años, ¿no? Digamos que hubo un gran incremento de personas con capacidad para sacarse una carrera universitaria. Esto generó en España una gran bolsa de profesionales que, desgraciadamente, no encontraron el tejido económico, el tejido industrial en el cual integrarse, para que toda aquella inversión que se había hecho en mejorar la educación española fuese posteriormente recuperada por el Estado gracias a la productividad de esos profesionales. Al no tener un lugar donde desarrollar la carrera profesional, lo que sucedió es que, como de hecho creo que tenéis en la información que os he dejado algunos en los asientos, muchos de los profesionales de gran calidad que se habían formado en el Estado español se vieron obligados a exiliarse para buscar un trabajo en condiciones. ¿Qué implica esto? Que se fueron a Alemania, se fueron a Estados Unidos, se fueron al Reino Unido, y toda su productividad repercutió en las economías de estos países. Entonces, España hizo una gran inversión a nivel educativo para luego no dar una salida a nivel productivo que pudiese hacer que este dinero repercutiese nuevamente en la educación y seguir con la rueda funcionando. ¿Por qué? Porque las políticas que requieren, ¿no?, que se requieren para que el tejido productivo funcione son las políticas de inversión, desarrollo e innovación, que en este país nunca se les ha dado mucha importancia. Cabe decir que en España se dedica un 1,23% del PIB a este tipo de políticas, mientras que, por ejemplo, la media de la OCDE o la media más o menos de Europa está en torno al 3 y pico, 4%. Países, por poner no solo estadísticas, por poner números, ¿no? En España, los datos del año 2013 rondaban los 280 millones de euros destinados a estas categorías, en comparación con los países del norte de Europa, que están por encima de los 1.000 millones de euros. O sea, es una diferencia de 5 veces, en algunos casos, entre 4 y 5 veces la inversión. Claro, esto provoca una diferencia, hace que en estos países el desarrollo tecnológico, la innovación, funcione y les dé réditos y su economía funcione mejor, mientras que la economía española sufre, ¿no?, los vaivenes de estas otras economías que nos interesa, entre comillas, nos interesa tener en nuestro país, como es el turismo, como son estas cosas que, bueno, el sur de Europa es a lo que debe dedicarse, ¿no? Cosas menos importantes. Por tanto, ¿qué sucede? Hace falta una gran inversión durante 5, 10, 15 años para que todo lo que son empresas innovadoras puedan empezar a funcionar correctamente. Estas políticas, por tanto, requieren de mucha inversión durante este tiempo para recoger los beneficios al cabo de 10, 15 años, como las visiones a largo plazo de nuestros partidos políticos, desgraciadamente, no funcionan mucho, sino que como mucho van a 4 años, de nombre, ponerme aquí a gastar dinero para que luego venga otro partido, generalmente los del otro color, y se lleve la gloria de estas inversiones, pues no me interesa. ¿Qué pasa? Prefiero recortar, prefiero vender aquello público, que no es otra cosa que pan para hoy y hambre para mañana. Porque sí, hoy se recauda un dinero, pero dejas de tener un activo
que a futuro te iba a dar mayor rendimiento. Por tanto, lo que haces es depauperar las arcas del Estado y poco a poco se entra en esta dinámica. Como digo, no es una cuestión de que no se pueda, es una cuestión de que no se ha tenido voluntad política de seguir las políticas que siguen en Finlandia, en Dinamarca, en Suecia, en Alemania, países realmente de nuestro entorno y con los cuales no hay tanta diferencia, y países en los cuales muchas de las personas formadas en España están hoy en día trabajando y repercutiendo en su rentabilidad. Por último, hablando ya, volviendo otra vez al tema de becas, pero relacionándolo con este tema, hablemos precisamente de por dónde se ha empezado, digamos, a recortar el árbol. Es decir, en lugar de querer dar financiación para que todo lo que es el tejido productivo del país se base en la innovación, el desarrollo, la investigación, y así dar salida a todos estos profesionales que se estaban generando, ¿qué se ha hecho? No, eso es muy caro y tarda mucho tiempo. Mejor recortamos por aquí y lo que vamos a hacer es seguir recortando la educación. Hombre, si los profesionales que se están formando gracias a la inversión española luego se van a ir fuera, en lugar de pensar en darles una opción para que los beneficios repercutan sobre nuestra sociedad, lo que hacemos es no gastemos tanto en formarlos. Y ese es el motivo por el cual se recortan las becas. En la universidad, por ejemplo, en España, lo que se ha hecho, independientemente del Plan Bolonia, que también es otra manera de encarecer los estudios, lo que se ha hecho es incrementar las tasas. Hoy en día, las tasas en Cataluña, por ejemplo, han subido por decirlo un dato exacto, un 158% respecto al curso 2008-2009. Un 158% de subida. Eso en Cataluña. Es la comunidad autónoma de toda España que una mayor subida ha tenido. Aunque a veces hablamos, no, es que es culpa de Madrid. No, Madrid también. Pero es que Cataluña, sin necesidad de que Madrid diga nada, ha encarecido más incluso que la comunidad de Madrid. Ha encarecido más, que también ha encarecido. Ha encarecido más las tasas universitarias incluso que la comunidad valenciana. Por tanto, lo que os decía antes, no se trata de que sean, que hablen en castellano o que hablen en catalán, sino que son unas políticas neoliberales en las cuales no interesa que la universidad sea accesible a todo el mundo. Suben las tasas, bajan las becas universitarias, igual que todas las demás, y esto ha hecho que en los últimos 4 años 127.000 personas se hayan visto obligadas a renunciar a una carrera universitaria. 127.000 personas que, si todo funcionase como debiera en una sociedad que defiende la educación como una base primordial de la sociedad, como algo que debe ser universal, estas 127.000 personas estarían hoy en día desarrollando una carrera universitaria, convirtiéndose en profesionales, consiguiendo en muchos casos mejorar la calidad de vida propia y de sus familias, y a largo plazo podrían repercutir en una mejora de la economía a nivel global. Esto no se está haciendo. ¿Por qué? Como he dicho antes, por la cuestión de voluntad política. Creo que el tema es grave y creo que más o menos hemos expuesto unas líneas generales. Tampoco quiero enrollarme más porque más somos unos cuantos y ahora seguirán hablando de la situación de la educación, pero como mínimo son datos para reflexionar. Y ahora cedo la palabra, no sé quién. Bueno, hola, yo soy Moise Navarro y voy a hablar del programa educativo de Podemos, que muchas veces dejamos a un lado lo que son, cómo se ha elaborado el programa, qué es lo que se ha hecho, qué es lo que pretendemos, cómo estos programas pueden llegar a influir en las políticas educativas, aunque no se llegue a desarrollar la ley que sería lo ideal, que a partir del programa. La ley ya sabéis que solo la podríamos desarrollar si se votara en el Congreso, y para que eso sucediera, pues bueno, si el PSOE se viene a razones, a lo mejor podemos hacerlo este año. Bueno, a ver. Bueno, es una idea. Vale. Entonces, nuestro programa educativo, ¿cómo se ha hecho el programa de Podemos? El programa
Bueno, se quería hacer, sobre todo, a partir de las aportaciones de la comunidad educativa. Es difícil articular toda esta aportación y se ha hecho sobre todo a partir de fundaciones, asociaciones, se ha articulado a nivel estatal, desde diferentes autonomías, desde diferentes colectivos, tanto de profesionales como de padres, madres, expertos. Entonces, bueno, unas aportaciones muy importantes y en las que se ha basado bastante el programa educativo de Podemos es el Foro de Sevilla. Si tenéis curiosidad, podéis visitarlo en la web, Foro de Sevilla, y veréis todas las propuestas que tiene. Son propuestas muy concretas y muy interesantes. Por otro lado, también se ha tenido bastante en cuenta la iniciativa de la ILP, que luego explicará el compañero. Y a partir de aquí se ha elaborado el programa. Este programa es el que se ha presentado para que se votara, ¿no? que se votara lo que es Podemos en las diferentes coaliciones. Es totalmente diferente, totalmente opuesto al que tenemos actualmente, que es la bien conocida LOMCE, o la ley UER, o la LOMLOW, que sería la de universidades, que es una ley que se ha hecho de espaldas a la comunidad educativa, que se ha hecho sin consenso. Y no solamente eso, se ha hecho en contra, porque ha habido manifestaciones ya en el momento en que se legisló la primera vez. Llegó manifestaciones y llegó personas, bueno, colectivos que se pusieron en contra de esta ley. El programa, ¿cómo se ha elaborado? ¿Qué objetivos tenía nuestro programa? Bueno, en principio, el programa o cualquier iniciativa tiene una base social, ¿no? ¿Qué tipo de sociedad queremos? ¿Cómo puede intervenir la escuela en esta sociedad que queremos? ¿Cómo tiene que ser la escuela a su vez? Porque será un reflejo de esa sociedad. Nosotros siempre hemos pensado que la escuela debe ser solidaria, justa, ¿no? Laica, crítica, creativa, inclusiva. Toda una serie de palabras que nos suenan muy bien, pero que luego en la escuela actualmente no se dan tanto, y en la sociedad menos. Sería un reflejo. Luego esto se trasladaría a la sociedad que queremos. Otro aspecto también bastante social sería la equidad. En la equidad tiene mucho que ver las becas que nos estaba hablando Santi. La equidad sería, a explicarlo así en términos sencillos, sería la posibilidad de que todas las personas tengan el perfil social o el perfil personal que sea las mismas oportunidades de acceder a la educación. Por ejemplo, si un niño o una niña o un adolescente quiere estudiar en la universidad, que tenga las mismas oportunidades de estudiar, tanto si su familia tiene dinero como si no tiene. Luego también atender a la diversidad funcional, que pueda acceder al edificio, tanto si, por ejemplo, si ve como si no ve, o si va en silla de ruedas como si no va. Entonces, todas estas opciones son las que nos permiten una equidad, tanto en la base económica como personal. Esto también estamos luchando por ello, y en nuestro programa se refleja constantemente. Luego también tenemos el cómo. ¿Cómo queremos que se haga todo esto? Todo esto en base a unas metodologías en las aulas, unas formas de hacer una democratización de los centros, que como ya sabéis, quien esté más en contacto con las escuelas o con los institutos, esta democratización se ha perdido. Antes los alumnos, las AMPAs, tenían mucho que decir. El consejo escolar, ahora ya no tienen nada que decir. Bueno, es decir sí, pero que no se les va a hacer caso, porque está montado el sistema para que sea la dirección la que lleve el control de la escuela y así, bueno, ser una organización vertical, más que horizontal, como anteriormente era. A ver, también el aporte, se ha tenido muy en cuenta el aporte de ciencias de la educación, como pueden ser la pedagogía, la psicología, para saber cómo aprenden realmente los niños, para que en las aulas se les enseñe de forma más natural. Ahora está de actualidad el tema de los deberes. Deberes sí, deberes no. A ver,
El tema de los deberes está relacionado con la metodología que se sigue en el aula. Si se sigue una metodología más innovadora, los deberes tienen menos importancia. Los deberes entendidos como una serie de hojas que se llevan a casa que se tienen que rellenar, ya sea con operaciones, con preguntas, con... que son un tiempo que se quita a la vida familiar, como se plantea desde la CEAPA. Eso es un ejemplo. Entonces también habría que cambiar las metodologías, el tipo de actividades. Esta sería nuestra propuesta. ¿Esto cómo se podría hacer? Pues, a ver, el presupuesto. Tenemos que tener en cuenta que si actualmente el PIB que se está invirtiendo en educación está a niveles del 2006, que es un 4,31%, es ridículo, cuando en la media europea llega casi al 6%. Lo que se está pidiendo también es un presupuesto sobre un 6% mínimo para empezar a poder hacer algo. Tenemos que tener también en cuenta que en Cataluña estamos en las comunidades autónomas en el puesto número 14 en cuanto a inversión en educación, y eso se lo tenemos que agradecer a Junts per Sí y a Meritxell Ruiz, que son los que meten más mano en esto. Es un 3,4%. Si lo queremos, lo podemos comparar con el 6,5% de Extremadura. Casi la mitad. Las políticas educativas se ven en las leyes que se van elaborando. Anteriormente, en la LOMCE, hubo unas leyes que realmente hicieron aportaciones positivas a la vida escolar, como puede ser la del 70, la ley, donde hubo una universalización de la educación y se suprimió la, voy a decir un nombre que va a sonar actualmente porque también está al día, que es la reválida. En el 70 se eliminó la reválida. La quieren recuperar ahora. La recuperación de la reválida va a suponer de nuevo una brecha entre, claramente sería entre clases sociales, para que nos vamos a engañar, pero bueno, ya se irá viendo, a ver cómo terminamos con esto. De hecho, algunas propuestas, bueno, ya lo explicará, que ya le llegará, explicará qué se ha hecho de la revalida. Bueno, también hubo otra cosa buena en la LOCSE, con la transferencia que se hizo a las comunidades autónomas, que gracias a eso nuestra comunidad autónoma es la que menos invierte en educación de todas las comunidades autónomas, y gracias, ya lo hemos dicho antes. Pero bueno, la cosa buena es la transferencia, ¿no?, que se adapta más al territorio, lo que son el despliegue de las leyes educativas se adaptan más al territorio si se transfieren a las comunidades. Aquí realmente se ha adaptado muy bien, de la LOMCE tenemos la LOE, ¿no?, que es nuestra, y está perfectamente adaptada, pero no a las necesidades del territorio, sino a las necesidades de a lo mejor las grandes corporaciones o las escuelas concertadas. Para ellos sí que está hecho a medida. Y luego tenemos otras leyes que no han sido tan positivas, como puede ser la LODE, que esta fue del PSOE, que no se nos olvide, que tenemos memoria también, que el PSOE son los que iniciaron la actual política de conciertos. Es cierto que el PP se ha puesto las botas, ¿no?, con los conciertos, pero que fue el PSOE en el 85. Y finalmente ya la mejor de todas, ¿no?, la LOMCE, en el 2013. ¿Qué nos aporta esta ley? ¿Qué nos aporta? Bueno, pues las reválidas, la religión evaluable, un mayor control del currículum, sobre todo de las troncales y de lo que puede hacer referencia al control del espíritu crítico o de otros aspectos que tengan que ver también con el territorio, ¿no? También nos ha dejado las direcciones y nos ha quitado el poder del consejo escolar. También está dejando un total apoyo a la escuela concertada. Por un lado, se le está permitiendo utilizar terreno público para construir. Por otro lado, sufre menor recorte que la escuela pública. Y por otro lado, por ejemplo, cuando se han cerrado las líneas de P3, una de cada siete era concertada. O sea que aquí también un agravio comparativo. En Andalucía, me parece que, no sé exactamente dónde, que lo estábamos comentando ayer, se cerraron
dos escuelas concertadas, bueno, dos unidades de P3 de escuelas concertadas, y solo se cerró en aquel sitio una pública. Bueno, pues lo llevaron a los tribunales. A ver, aquí no hemos llevado a los tribunales porque se han cerrado más públicas que concertadas. Pero bueno, allí se la llevaron, perdieron por eso, ¿eh? Que también hay que tenerlo en cuenta, perdieron. Y las concertadas, pues no se subvencionaron esas dos unidades, pero lo intentaron. Y luego también, a ver, hay que tener en cuenta también los presupuestos de la Generalitat, por ejemplo. Para las concertadas son presupuestos abiertos. ¿Qué quiere decir? Que ahora mismo, bueno, en el 2014 se renovaron todos los conciertos que había. Que por cierto, hay 16 escuelas que se segregan por sexo, que se llevan 25 millones anuales del presupuesto de educación. Bueno, y lo de los presupuestos abiertos, que se me ha ido con lo de las de lo pude. Los presupuestos abiertos supone que si en cualquier momento una escuela privada se le ocurre a la señora Meritxell Ruiz que esta escuela privada puede ser concertada, pues en cualquier momento puede ampliar el presupuesto y concertarla. Eso quiere decir que son presupuestos abiertos. Sin embargo, el presupuesto para becas son presupuestos cerrados. ¿Qué quiere decir? Que hay una tal cantidad para becas, aunque cumplan los requisitos, no pueden acceder a ellas porque hay una limitación. Si a mitad de curso unos niños, unas niñas, tienen necesidad de esa beca, ya no pueden acceder porque eran presupuestos cerrados, no se pueden ampliar. O sea, a ver, miremos a ver por dónde van los presupuestos también, que también nos dice mucho de quién nos está gobernando. Bueno, nosotros, ¿qué pretendemos con nuestra propuesta de programa de educación? Por un lado, recuperar cosas que se han perdido, recuperar todo lo que se ganó con la escuela inclusiva, con la LOCSE, recuperar los currículums abiertos. ¿Qué es el currículum abierto? Bueno, currículum totalmente abierto no lo es, porque hay un currículum prescriptivo, es unos mínimos que se tienen que hacer, pero luego había una abertura de cara a las autonomías que podían tomar ciertas decisiones en cuanto al currículum. Esas decisiones, la mayor parte, se han perdido. O sea, ahora está prácticamente centralizado. Si, bueno, no hay. La historia se tiene que dar así, ya no se puede adaptar al territorio, por ejemplo. Bueno, que los conciertos sean racionalizados o abolidos progresivamente. En principio racionalizados, quitando los conciertos a aquellas escuelas de élite que se segregan por sexo, y progresivamente, bueno, pues se puede ir creando una escuela pública con un mayor presupuesto que tenga mayor calidad, y por sí misma la escuela concertada puede ir muriendo, no hace falta ni hacer nada más. Si teniendo una escuela pública de calidad, tendríamos claro qué escuela elegir. Y luego también otra cosa a recuperar es la democratización de la vida escolar. ¿Qué pasos adelante se pueden dar? Porque una cosa es recuperar aquello que se ha perdido, pero también se puede ir más allá. Una propuesta que tenemos en nuestro programa, que nos parece bastante interesante, porque no solamente tiene una repercusión en la vida de los niños, sobre todo de los colectivos más desfavorecidos, que tendrían más oportunidad de desarrollo, que es incorporar al sistema educativo el primer ciclo de la educación infantil, que es de 0 a 3 años. Es un aspecto educativo porque se estimula antes, sobre todo, a los niños que por las circunstancias familiares tienen menos estimulación familiar, y también se les podría ayudar con o becas de comedor, o que simplemente coman en la escuela, como comen en otros países, que todos los niños comen en la escuela porque entran en la escuela a comer. Entonces, esta oportunidad también para estos niños que son de colectivos que están en riesgo de exclusión facilitaría un desarrollo físico normalizado que ayuda a los aprendizajes posteriores. ¿Por qué? Porque todo, bueno, el desarrollo infantil depende mucho de la alimentación que tiene todo el sistema nervioso, todo el crecimiento, todo se relaciona con la alimentación. Entonces, si esta alimentación de 0 a 3 años está cubierta en estos colectivos, esos colectivos tienen la misma oportunidad de desarrollo posterior que cualquier familia de la alta sociedad. Digamos, es una oportunidad. O sea, 0 a 3 años tendría que estar en el sistema educativo público, sistema educativo público. Luego, la gratuidad de la universidad, desde 0 años a la universidad. Parece un utópico, ¿no?
pero ciertamente en otros sitios se hace. O al menos los precios de la universidad son asequibles, como eran aquí anteriormente. Las tasas de la universidad han subido, bueno, ya lo comentó el compañero, una exageración. Eso es lo que hablábamos de la calidad de la escuela pública. Si tenemos una escuela pública de calidad, ya no hace falta ni entrar en conflicto con la concertada. Luego también dar la oportunidad de innovación educativa a través de los programas, a través de subvenciones. Importante lo que decía antes del presupuesto. La renovación de la formación profesional. Actualmente se ha puesto en marcha la formación profesional dual. Falta evaluarla, a ver si realmente es alumno el que sale beneficiado o es la empresa. Falta esta evaluación. Y luego también lo que es la evaluación de los centros educativos, que la actual evaluación lo que hace es dar un número a los centros y si no obtienes este número ya eres un mal centro, con lo cual también repercute en la demanda que tiene este centro e incluso en las subvenciones que recibe este centro. O sea, esto también tendría que desaparecer y tendría que ser otro tipo de evaluación, más de cara a indicadores de la inclusividad. No, ya no me quiero enrollar nada más y a ver si conseguimos llevar nuestros programas lo máximo posible a las instituciones. Tenemos la oportunidad a través de algunos ayuntamientos, a través de los diputados también de Podemos, ¿no? De aquí de Cataluña, que también llevamos algunas de nuestras políticas. Hola, bona tarda a tothom, jo sóc la Laura Ava i bueno, em toca parlar de, bueno, us parlaré de l'educació des de la vessant local i municipalista, però volia aprofitar i dir, com ha dit els companys, jo sóc biòloga i sóc doctorada en biomedicina gràcies a les beques. Si no, potser hagués estat també una d'aquestes persones que no hagués pogut estudiar per qüestions econòmiques. I bé, també he sigut professora aquí a Esparreguera, així que i aquesta sala precisament hem fet cosetes en conjunt amb l'Ajuntament i em porta uns records. Bé, la primera pregunta que ens hem de fer, no, és què es pot fer des de l'Ajuntament? Doncs moltes i moltes coneixeu doncs, les accions significatives de resistència descentralitzada a les retallades educatives que estem patint, que hem endegat tots en molts municipis. Les mocions, per exemple, contra els tancaments de les línies P3, juntament amb xerrades i també concentracions, i també ara, per exemple, amb les mocions que comentava la companya contra les revàlides de la LOMCE, entre diverses accions municipalistes que estem fent a Podem arreu de tot el territori. I tot això ho estem fent perquè, tot i que l'educació és bàsicament una competència de la Generalitat, els ajuntaments també tenen unes responsabilitats i tenen capacitats molt significatives en matèria educativa. I de manera que els ajuntaments doncs, també poden formular i desenvolupar doncs, polítiques educatives importants. La importància de l'educació, i ja ho hem comentat els companys, la importància de l'educació en la cohesió social, en el desenvolupament humà, social i econòmic en un municipi és evident, i és evident des de totes les etapes educatives. Des de les llars d'infants, que com deia la Montse, hauria de ser una etapa educativa pública dintre de tot el sistema educatiu, és important, des de les llars d'infants fins a l'educació d'adults, evidentment passant per la primària, per la secundària, per la universitat. Tenim l'Estatut de Catalunya que reconeix un seguit de competències municipals en educació. Però els ajuntaments també poden exercir el que s'anomenen activitats complementàries. Això, recordem perquè tornaré a parlar d'això. Són com unes activitats voluntàries, coses que poden fer els ajuntaments de manera voluntària en matèria educativa. Tenim, com també comentàvem, la legislació estatal en referència, que és la LOE, que va ser dràsticament modificada per la LOMCE, però en relació amb el paper que tenen els ajuntaments, la LOMCE no ha afegit res al que ja estava establert per la legislació de la Generalitat. Tenim una altra llei molt important, que és l'ARSAL, de la que parlaré també després, que han introduït canvis significatius importantíssims i que cal que estiguem alerta amb aquesta llei, que realment té unes conseqüències i pot tenir unes conseqüències realment fatals, no només per la matèria educativa, sinó per altres matèries com els drets, l'habitatge, etc. Bueno, a part tenim la legislació de règim local que fa una llista de serveis mínims que han de tenir els ajuntaments. Els ajuntaments han de fer uns serveis obligatoris, mínims,
per la ciutadania. Aquesta, bueno, és una llista que està ordenada per tram de població, és a dir, que els municipis més grans doncs, tenen més responsabilitats. Aquesta llista de serveis mínims obligatoris es fa doncs, per assegurar que els municipis, els pobles, tinguem unes prestacions determinades bàsiques i l'Ajuntament doncs, els ofereixi aquestes prestacions. De manera que fins i tot les podríem exigir de manera judicial. És a dir, si nosaltres coneixem els serveis mínims que ens han de donar des dels ajuntaments, si veiem que el nostre ajuntament està faltant en algun d'aquests serveis mínims, ho podríem fins i tot denunciar perquè és una obligació legal que tenen i podríem exigir. Tenim també les lleis sectorials, que són les que atribueixen les competències exactes. Diuen exactament, bé, de totes aquestes lleis que parlen de manera general, doncs exactament quin és el que han de fer els municipis. I en el cas de la matèria d'educació, doncs es podrien dividir en 6 blocs generals. No detallaré massa, però sí que volia doncs, fer una miqueta un repàs d'aquestes 6 competències que tenim. No? Els ajuntaments poden participar en la programació de l'ensenyament, amb els consells escolars municipals, evidentment, i llavors tenen certa capacitat de lideratge en matèria educativa. També han de facilitar solars per construir centres educatius, assumint tasques, despeses de conservació, manteniment i vigilància. També els ajuntaments participen en el consell escolar, col·laboren en les activitats extraescolars, ajudant a programar-les, etc. i participen també en l'ús dels centres docents públics fora de l'horari escolar, que potser bueno, sí que hi ha activitats extraescolars i de més, però és veritat que en d'altres països la utilització dels centres educatius va molt més enllà de la jornada educativa només. És una manera de cohesió social, de participar les famílies, de tota la comunitat educativa, tota la comunitat del poble, d'aquests espais. També tenen els ajuntaments doncs, competències en la vigilància de l'escolaritat obligatòria, en el procés de selecció i admissió dels alumnes, en la matriculació, etc. I aquestes competències, de fet, és un factor molt important per impulsar polítiques d'integració en l'àmbit local. Perquè tot i que sempre que sí, el dret a l'escolarització és un dret i tots els nens van a escola, la realitat que tenim és que no és tan així. Doncs d'altres, bueno, el cinquè bloc, per exemple, seria crear, també poden crear centres docents a la seva titularitat. Els municipis poden tenir centres docents seus. Quins tipus de centres normalment? I normalment en convenis, també de Generalitat. Serien les escoles d'adults, jo treballo precisament en una escola d'adults, els centres d'ensenyament artístic, escoles de música, etc. I sobretot les llars d'infants. En tots els casos, aquests que he enumerat són, es tracta de serveis voluntaris dels ajuntaments, que solen fer en convenis. Una altra cosa que parlarem potser és també quins són aquests serveis voluntaris, aquestes competències complementàries i si realment haurien d'estar incloses en aquestes competències obligatòries. Perquè, per exemple, una llar d'infants és tractada com si fos un producte de luxe, quan en realitat hauria de ser una etapa educativa obligatòria, bueno, obligatòria en el sentit de públic també, i hauria d'estar contemplada com això, una etapa educativa i no un luxe. De fet, les aportacions econòmiques de la Generalitat a les llars d'infants han baixat molt. Hi havia uns convenis en què un terç d'aquesta cosa de les llars d'infants era assumit per la Generalitat, l'altre terç per l'Ajuntament i l'altre terç era el que pagaven les famílies. La Generalitat, en disminuir la seva aportació, ha fet que això que no ha pagat la Generalitat en molts municipis o l'assumia l'Ajuntament i les famílies pagaven el mateix, o passava a assumir-ho les famílies. De manera que en molts casos doncs, s'ha augmentat més d'un 30-40% els preus de les llars d'infants. Un altre, tindríem doncs, el suport a l'educació que també poden donar els ajuntaments i el seu entorn, connectant doncs, amb les polítiques i els serveis socials que té el municipi, participant en els programes d'integració social, col·laborant amb les associacions de pares i mares, de suport a les famílies, també coordinar-lo evidentment amb els serveis socials que tenen els ajuntaments amb els centres educatius. Una altra de les prestacions voluntàries serien els serveis municipals de suport a l'activitat docent. Com ara, per exemple, suport pedagògic, suport en material, en equipaments o en programes educatius específics. Un exemple senzill podria ser, doncs, a part de material i equipament, doncs, per exemple, fet que un ajuntament pot dotar un conserge o una conserge a un centre educatiu. Com a, bueno, forma part d'aquestes prestacions complementàries o voluntàries.
En aquest sentit, també municipalista, que és la part que em toca, són molt importants els plans educatius d'entorn, perquè aprofundeixen en un nou model educatiu que traspassa els centres, això del que parlava abans, no? De que el fet educatiu, la qüestió de l'educació, no és només una cosa dels escoles, sinó que és una cosa de tota la comunitat. Tota la comunitat hauria de ser implicada perquè els efectes de les retirades en educació ens afecten a tots. I la qüestió educativa és una qüestió d'estat, una qüestió de ciutadania i de comunitat sencera. Bueno, aquesta seria el marc general de competències que hi ha així amb els ajuntaments. I dic, he comentat, tenim l'ARSAL, la llei de l'ARSAL. Què significa això? Què es pot fer ara amb aquesta inclusió de la llei? Que és una llei, una altra de les lleis del PP. Bueno, parlem molt de la LOMCE, de la LEC, que és la Llei d'Educació Catalana, però també hem de parlar de l'ARSAL, que és la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local. Aquesta llei suposa un pas enrere brutal en la gestió democràtica, territorial, social i descentralitzada de l'educació. No entraré massa, però bueno, dir bàsicament que aquesta llei fa una reformulació d'alguns articles de la Llei de Bases de Règim Local i eliminar una de les funcions polítiques que tenen els ajuntaments en matèria educativa, com per exemple participar en la programació educativa i en la gestió dels centres escolars. També, a part d'aquesta reformulació, suprimeix un altre article que treu tota la cobertura jurídica als ajuntaments per fer activitats complementàries o voluntàries. Totes aquestes, i moltes que m'he deixat que he dit, doncs treu aquesta cobertura jurídica. A part de les d'educació, doncs, la cultura, la promoció de la dona, l'habitatge, la sanitat, la protecció del medi ambient, o sigui que realment aquesta llei, l'ARSAL, afecta a la matèria educativa d'una manera molt nefasta, però també a altres qüestions que considerem importantíssimes des d'un punt de vista social. La transcendència, bàsicament, d'aquestes modificacions podria ser nul·la si la legislació catalana de règim local i aquestes lleis sectorials es mantinguessin en això en el que diuen. Però bueno, el que està clar és que hi ha una tendència neoliberal a que els ajuntaments només puguin fer aquestes competències voluntàries si són molt solvents o si una altra administració llunyana que està lluny i està fora i no la tenim aquí a peu de terra i no conviu amb les necessitats, si aquesta administració no li cedeix les competències i no li dona l'okay. Això és una lògica perversa, perquè qui viu, qui sap les necessitats que hi ha en un territori és la gent que està vivint en aquest territori. I l'administració més propera que tenim són els ajuntaments. Llavors, si els ajuntaments no tenen capacitats d'actuar en qüestions que consideren urgents i ha de decidir una altra administració, el que els està passant és que se'ns està escapant de les mans la possibilitat i la democràcia als ciutadans que votem als nostres municipis i que diem necessitem una llar d'infants o necessitem una escola o necessitem... Se'ns està escapant, ens estan traient aquesta capacitat d'acció. Podria... Una altra conseqüència és que un municipi pobre doncs no podria donar aquests serveis. No els deixarien, tot i que el municipi considerés urgent i tingués una partida fins i tot pressupostària dient sí, és que ho vull dedicar. Podem tenir el cas d'un municipi que digui necessito una llar d'infants, no tinc, o fins i tot en tinc, i tinc els diners i vull destinar-los a la llar d'infants. I que et diguin, doncs mira, no podràs. I no ens deixin fer-ho. Ara, potser sí que podem pujar els seus polítics. Això no està una miqueta tocat amb l'ARSAL, però no tant. O sigui que realment afecta unes qüestions però no a altres. L'excusa del PP és bueno, perquè els ajuntaments doncs, tinguin la capacitat i clar, si no tenen la capacitat econòmica doncs no poden tenir una llar d'infants. Però se n'obliden de dir que sí que hi ha capacitat econòmica per d'altres coses que aquesta llei no toca en cap cas. També en aquest sentit podem veure que hi ha una disposició addicional d'aquesta llei que planteja que l'objectiu sigui que aquestes qüestions en matèries educatives passin a la Generalitat, aquestes competències, i que seran les lleis de finançament de les pròpies comunitats autònomes les que es fixin els termes i determinin doncs, el finançament a l'educació. De fet, això recorda també el que comentava la Montse, no? Que estamos perdiendo la democratización. Per què? Perquè al final, no sé per què, votarem nosaltres els representants dels nostres ajuntaments i després no tindrem competències i no podran fer res. I decidiran altres administracions en funció no de qüestions socials ni de qüestions de necessitats reals de territori, sinó decidiran si Esparreguera té guarderies per qüestions, per exemple, econòmiques o d'altres qüestions.
I no només és el fet de la gent d'infants, n'hi ha molts d'altres, o el fet de posar-la o no, és que també ens podem trobar que tinguem la gent d'infants i ens diguin, bueno, doncs ara es tanquem. És perversa aquesta llei també perquè és molt més subtil i com hi ha les lleis catalanes, les lleis sectorials, no hi ha hagut un canvi radical, però pot haver-hi a poc a poc. I aquesta és la perversió, que a poc a poc estem perdent uns drets i no ens estem adonant. I arribarà un moment que els perdrem tots si no ens adonem que aquesta aplicació d'aquestes lleis tenen aquest objectiu, que perdrem aquests drets que tenim i que són necessitats reals de les nostres comunitats, com una llar d'infant, una escola, o deixar d'estar estudiant en barracons o tenir drets a beques. Bueno, parlo del municipalisme, i és que defensar l'educació des del municipalisme vol dir defensar precisament això, descentralitzar les polítiques educatives, fer-les més properes, que les competències les tingui qui veu i qui pateixi les conseqüències, qui coneix el territori, que siguem nosaltres, la ciutadania, qui tinguem aquestes competències a les nostres mans i podem plantejar nosaltres les solucions perquè coneixem realment la realitat. Tenim que defensar l'educació dels municipis també vol dir que la ciutadania cal que sàpiga de forma clara qui és el responsable d'un problema i qui té les possibilitats i les solucions a les seves mans. Perquè moltes vegades es juga a precisament el desconeixement. No sé qui ha d'arreglar aquest problema que tinc a l'escola, no sé quina porta he d'aplicar. Doncs des de Podem nosaltres creiem això en un municipalisme perquè les eines han d'estar a les mans de la ciutadania, a l'abast de les comunitats, que som qui patim aquestes conseqüències i no en parlaments llunyans que realment no saben ni què s'està patint ni què està passant a la realitat, perquè les seves vides són bastant més diferents que de la gent, des de la població general. No podem permetre ni que des de l'Estat ni que des de la Generalitat s'ofegui els ajuntaments, que no tinguem diners i que es castigui la ciutadania perquè les conseqüències en el matí educativa qui les viu? Pues la gent que estudia, la gent que viu als municipis. Nosaltres, quan vam presentar mocions per evitar, per exemple, que es tanquessin les línies de P3, això era municipalisme, això és fer política també. Quan vam participar de les xerrades o quan participem de xerrades també fem municipalisme. Perquè els ajuntaments realment participen d'aquestes tancades de les línies P3. Els ajuntaments i el Departament d'Ensenyament s'han de posar d'acord i negociar quines línies s'han de tancar. Per tant, si fem una pressió, el vistiplau de l'Ajuntament és més complicat i es pot passar d'una passivitat incòmoda de dir, bueno, és que tinc aquesta gent aquí al darrere, fins i tot que hi hagi ajuntaments que facin una oposició radical i una reivindicació activa. I això ho hem vist en el curs passat. Es van fer moltes mobilitzacions contra el tancament de les línies de P3 amb molts actors de la comunitat educativa i realment es va fer pressió i es va aconseguir que de tots els tancaments es tanquessin menys línies. Per tant, la mobilització i fer política reivindicativa des dels municipis i conjuntament realment té conseqüències positives, aconseguim coses. Com a mínim que no ens treguin coses que ja tenim. El departament s'ho repensa molt quan té la gent revolucionada i quan es fan xerrades i quan es fan concentracions, s'ho repensen. Ara que parlàvem ara el que estem fent, per exemple, les mocions contra les revàlides que planteja la LOMCE en coordinació amb els nostres diputats. I aprofito per dir que avui havia d'estar amb nosaltres la Jèssica, que és la diputada de Catalunya Sí que es Pot, i per qüestions mèdiques doncs, no ha pogut estar amb nosaltres, però aprofito també per dir que es va fer una proposta de resolució al Parlament contra les revàlides, també s'està fent arreu de tot l'Estat perquè realment les conseqüències són molt negatives, i una de les propostes que hem fet des del municipalisme, des de Podem, és fer una moció per presentar-la també a molts municipis per donar suport i donar força a aquesta reivindicació i per fer una activitat coordinada des dels municipis, des de bases de carrer, que és on tenim aquestes conseqüències, amb el Parlament, per fer pressió i augmentar aquestes possibilitats, no? I si estem realment a Podem i som municipalistes i parlem és perquè volem defensar precisament l'educació des de baix, perquè sabem que sí que es pot, i quan ens movem ens mobilitzem aconseguint coses, no? I per això s'ha de compartir moltes vegades espais com aquest, de xerrades, de parlar, i aprofito també per agrair al Cercle d'Esparreguera i a tota la gent que ha pogut facilitar que avui estiguem aquí, no? per dir, escolta, que no ens sentim i que aquestes realitats que ens imposen no les deixarem passar, no? I agraeixo aquesta possibilitat
per compartir no només la indignació que tenim, sinó també doncs, les possibilitats i les alternatives. I les alternatives passen per apoderar la gent, per apoderar-nos tots. I, bueno, i exigir doncs, els nostres drets i sobretot saber a quina, poca, a quina porta hem de picar i tenir aquesta, aquesta porta ben a prop de casa, que no es les portin ni cap a altres parlaments, ni cap a Europa, ni, ni cap a lloc, sinó que la tinguem ben, ben aquí, ben a prop, per tenir les competències nosaltres i poder fer doncs, aquests, aquests canvis. I doncs, bueno, jo ja deixo aquí, moltes gràcies. La ILP, suposo que ho sabeu, una ILP és una iniciativa legislativa popular que és un mecanisme que té la societat. Sí. Jo em dic Ramon Font, sóc el portaveu nacional de l'USTEC, que és un sindicat de... que estem a dintre d'una altra que es diu IAC. Som a la Santiago d'allà. Ramon, exacte. Llavors, de fet, això de la ILP, tot i que jo soc de l'USTEC, però podem estar adherit a la ILP i sí, ja, bueno, el que us estava dient és que és un mecanisme que té la societat civil per iniciar una llei educativa de qualsevol altre tipus que no sigui exactament pressupostària. No? Hi ha algunes excepcions que no es poden, que no es poden portar per ILP. De fet, es fa com si fos un grup parlamentari més, el poble porta allà la llei i llavors en el Parlament es discuteix i s'aprova o no s'aprova, no? I es pot discutir més o menys, no? Que és el que ha passat una mica amb la ILP, ara us ho explicaré. Llavors, bueno, segurament ja ho sabeu. De fet, una mica de sentit que té, a part de, del que represento jo com a sindicat majoritari en l'ensenyament, doncs seria que jo vaig estar allà quan s'estava coent, això va sortir d'una cosa molt de base, jo de fet gairebé n'hi havia trepitjat l'USTEC pràcticament quan va començar tota aquesta història, perquè és una feina d'anys, i estàvem doncs, en una assemblea groga de l'Almaresme, Pineda, jo soc de Calella, i una mare va proposar que es fes una ILP, no? Perquè estàvem una mica farts de que si no a la LEC, prou retallades, després es va afegir la LOMCE i una mica sempre estàvem amb el no a la boca i deies, bueno, al final plantegem alguna cosa en positiu, no? I la manera que va trobar aquella era de fer una ILP, no? I bueno, doncs allò que érem, jo diria que érem menys gent de les que estem ara aquí, eh? Però, doncs, clar, això de vegades, bueno, quan arribem a casa ja ens passarà, no? I en canvi, doncs, no va anar així, no? Ho vam tirar, amb una assemblea groga que es va fer al setembre, que va ser el juny del 2013, al setembre del 13 es va fer una assemblea groga a Barcelona, hi havia gent de més comarques, ho vam plantejant allà, i bueno, doncs es va anar agafant, llavors vam anar parlant amb, absolutament amb tothom, vam anar recollint, i llavors ens vam seure a escriure el que seria la ILP, vam estar tot un any, jo diria, tot el curs 13-14, vam estar escrivint això, ens trobàvem els dissabtes al matí, venia gent de Lleida fins i tot, que deies, hòstia, amb el fet que deu fer un gener, allà et trobaves que el primer que arribava era el de Lleida, era bueno, quan ens vam seure a escriure, el primer dius, bueno, què tenim, no? I el que tenim, doncs, una mica era, deies, què ha passat? Perquè, clar, qualsevol llei educativa el que té són implicacions socials, no? El primer que has de pensar és que en qualsevol política educativa és quin impacte tindrà això en la societat. I de fet en té molt, no? De fet, poques coses deu haver que serveixen tant per dir com ha de ser una societat que l'educació. No crec que hi hagi alguna cosa... Vull dir, la sanitat és molt important per solucionar-nos el present, no? Però la suma de presents fa que tinguem benestar amb la sanitat. Però és que l'educació el que està fent és prefigurar el futur d'una societat. Llavors, clar, qualsevol llei educativa el que tindrà és això, és la clau de dir nosaltres què volem. I clar, llavors analitzàvem el que ens està portant l'educació, a quina societat ens està portant, i era l'anàlisi doncs, que feu sempre des de Podem, no? Que és que, doncs, que després de la crisi els rics són més rics que abans i els pobres són més pobres, no? Era el tema aquest. Llavors, el sistema educatiu és una peça molt important i llavors analitzar, bueno, i això com s'ha aconseguit, no? Perquè també, clar, com que ells tenen aquesta idea de societat que van tirant, no? Cap a una
De fet, quan ens vam posar en tot això de la Unió Europea, doncs, clar, posar-se en una integració econòmica, mira, jo porto una samarreta de la Unió Europea, però d'una altra, eh? Llavors seria tota la integració econòmica amb un euro, treus les fronteres i tothom es queda amb les seves polítiques pressupostàries, doncs lògicament es creen unes desigualtats molt importants. Llavors, recordo doncs, la crisi del 93, es va fer una devaluació i més o menys se'n va sortir, es va devaluar. Jo mateix treballava en un hotel el 92 i canviava els marcs a 59 pessetes i l'any 93 els canviava a 84, doncs lògicament a nosaltres ens costava més comprar-li coses als alemanys i als alemanys els hi sortia més barat venir a fer cubates a la costa, no? Llavors, era la manera, ara això no ho tenim. Llavors, què fan els economistes quan s'ha d'ajustar al país, com ha passat darrerament? Doncs es fa el que es diu una devaluació interna. Una devaluació interna és una caiguda de preus i de salaris, no? I llavors, a quin país ens volen portar? Doncs ens volen portar al país que teníem aquí als anys 70, que jo mateix havia estat víctima del treball infantil. Me'n recordo que hi havia un amic meu que girava mitjons a casa, amb el domestic system, la fàbrica portava mitjons a casa, i jo perquè pogués sortir a jugar abans, doncs anava allà i m'ajudava a girar mitjons, i quan acabava sortíem a jugar. Clar, jo en aquell moment ni plantejava que hi havia explotació infantil, però no deia que era res. Llavors, bueno, de fet, obries qualsevol garatge allà que veia, et sortia una fàbrica. Els cambrers irien de les propines, a mi mateix els danesos de davant de casa meva, doncs em tiraven monedes de 10 duros, i hòstia, com corríem a agafar els 10 duros que ens tiraven els danesos de classe obrera, jovenets de 16-17 anys, que ara en deuen tenir doncs, 50, i això, clar, jo m'agafava aquella moneda i me n'anava al bar i em comprava 3 gelats. Ara aneu al bar i compreu 3 gelats i a veure si us costen 30 cèntims, no? Ja veureu que no, que us costaran més. Llavors, clar, per tornar-nos en aquesta situació, que les especialitzacions aquí a l'estat espanyol doncs estan sortint això, no? Que ens especialitzem en turisme, un altre cop en serveis, i s'està... Clar, llavors tu què necessites? Cambrers que visquin de les propines? Necessites que siguem una mica més xinesos que abans de començar la crisi, que tornin a les fàbriques que s'havien anat a la Xina? Doncs clar, la pregunta que ens fèiem és quina educació pública de qualitat fa falta per tenir una classe obrera cada cop més explotada, que treballi per 4 duros sense drets laborals i si pot ser calladeta millor, sense muntar sindicats, sense liar-la a l'empresa i si li diuen queda't a treballar una hora més que s'hi quedi. Doncs la resposta és cap, el que has de fer és carregar-te l'escola pública. És que jo també ho faria si tingués aquest pla, ho enteneu? Si el meu pla social fos tenir una societat fragmentada on els rics fossin més rics i els pobres més pobres, doncs el que faria seria muntar unes escoles per la classe mitjana alta i unes escoles pel poble i que la classe mitjana alta prengués bé, el poble prengués malament, perquè així les diferències socials estarien garantides. Per si de cas què més faria? Pues per si hi ha algun listillo a la classe obrera, pues li fot un clastellot quan arriba a la universitat i ja se li passen les ganes d'estudiar, no? I a més, si fas uns horaris que no poden treballar, doncs ja te l'has carregat del tot. Aquí mateix el que us està parlant, el que va fer fa 25 anys seria impossible que ho fes ara. El que jo pagava a la carrera doncs eren 10 vegades menys del que es paga ara. Jo pagava doncs 200 euros i ara es paguen 2.400, no? Por ahí. Llavors, clar, de vegades faig aquesta xerrada amb un públic jove i em diuen, hòstia, és que el tio mira, ja no té cabell i està cascat, no? I dius, bueno, però vosaltres guanyeu 6.000 euros quan aneu a treballar, perquè jo quan anava a treballar guanyava 600 euros. Vull dir, els salaris, em sembla que si tu busques una feineta no cobres 6.000 euros, no? I diuen, no, això no. I doncs això no és que m'estic fent gran, que també. Això és una altra cosa, és que tenen molt de morro i estan fent una societat diferent on els corranters no puguin estudiar, no? I és senzillament això. Llavors, clar, quan tens aquest anàlisi fet, que ara pensava que no venia a parlar d'educació, que ens està parlant aquí de la Unió Europea i de l'euro i no sé què, doncs clar, com fem per impedir això? Doncs lògicament vam fer tres grans eixos d'actuació que hauríem de girar com un mitjó, que és el sistema educatiu. Un, que s'ha apuntat aquí, és la gratuïtat de bressol a universitat amb suficiència de places. Això, clar, de vegades ja també he fet xerrades i em surt, ets un flipat, no? De gratuïtat en un país com el nostre, això qui ho paga, no? Doncs a veure,
Els cubans són més pobres que nosaltres, l'educació a Cuba és gratuïta, no? Clar, sempre em surt el que diu, home, és que a mi Cuba, ara em parlaràs de Cuba, que vols, Fidel Castro i tota aquesta història. I, bueno, va, doncs triem un altre país, Alemanya. A Alemanya l'educació és gratuïta. T'agrada més Alemanya que Cuba? Doncs que fem Alemanya. Clar, si els cubans no paguen i els alemanys no paguen, a nosaltres què ens queda? Doncs ens queda a cara de tontos, no? Perquè, o sigui, si els més pobres és gratuït i països més pobres, amb voluntat més rics, amb voluntat política és gratuït, doncs nosaltres per què paguem el que estem pagant? Perquè, clar, aquí ara entra el 3+2 que diuen que ho endarrereixen, però és que, clar, quan jo estudiava un màster era voluntari, vull dir, si volies feies el màster i si no, no ho volies. Ara un noi que faci el grau en dret, si no fa el màster, no pot col·legiar-se d'advocat, ha de fer un màster, el faran de 2 anys. Els màsters, ara, clar, jo us he dit 2.000 euros una llicenciatura, un grau que es diu ara, no? Però el màster aquest, que després seran 2 anys, i de fet aquest curs ja han començat a la Pompeu Fabra, màsters de 2 anys, els màsters estan costant, aquests que diuen, mira quin màster, no? 3.000, però n'hi ha de 6.000, n'hi ha de 10.000, n'hi ha de 12.000, n'hi ha una a la Pompeu Fabra, fins i tot d'Economia, a la Universitat Pompeu Fabra és pública, que costa 27.500 euros un màster, o sigui, 5 quilos dels d'abans, no? Clar, qui paga això? Ara, si estem dient que a més serà obligatori, doncs en aquesta tessitura ens trobem. Llavors, clar, ja, jo sempre dic, el problema més gran que té el sistema educatiu ara, segur, és la segregació escolar. O sigui, el fet que no es barregin les criatures, a vegades algú m'ha dit que és que la ILP no parla de pedagogia, ara està de moda el debat pedagògic. Dius, a veure, si dir si tots els nens estudien junts, siguin rics o pobres, no és pedagogia, ja m'explicareu el que és pedagogia. Clar, perquè jo puc separar els nens per colors, els puc demanar separar per classes socials, els puc separar per sexe. Però si jo els suposo tots junts, doncs és una opció pedagògica, això, i és l'opció pedagògica de la ILP. I per això és molt important que no hi hagi escola concertada. El que es planteja la ILP és que l'escola concertada desaparegui en un període de 10 anys. Sabem que no és d'avui per demà, hi ha pressions polítiques molt fortes de sectors socials políticament molt actius que volen mantenir la concertada, perquè bàsicament el que es fa a la concertada és triar qui són els companys dels teus fills a l'escola i amb qui no has d'anar, sobretot en negatiu. I això és un problema classista molt gran que ens hem de treure. De vegades es parla, doncs no hi ha Finlàndia, la consellera, Finlàndia, hòstia, Finlàndia el 97% de l'escola és pública i un 3% privada, i això dels concerts no existeix. I nosaltres només ens superen concertada Bèlgica per motius històrics i Xipre, però la resta dels països del nostre entorn, això dels concerts és una martingala que no existeix. Llavors, clar, l'altra cosa, fixeu-vos que us he dit una classe obrera, doncs, que treballi per 4 duros, que sigui sense drets laborals i si pot ser calladeta millor. Doncs la millor manera de fer això ja és a dintre del sistema educatiu. I això ho ha apuntat la Montse, no? El tema de la democràcia. Ara jo soc, es nota que soc el pesat d'història, no? Però nosaltres veníem d'una escola franquista, no? Que era, hi havia el cos de directors del franquisme. En el meu poble hi havia una que li deien la Moro, doncs que l'acompanyava la Guàrdia Civil a l'institut, no us ho dic en broma, l'acompanyava la Guàrdia Civil als matins a l'institut, i era un addicte al règim franquista. La van fer fora amb unes tancades allà, si tu li preguntes a un cavallet per la Moro, tothom té allà al cap que era el cos de directors del franquisme, contractava els professors com li donava la gana a ella, vull dir, era una fatxa que manava lògicament com els agrada manar tots els fatxes, de manera autoritària, no? Llavors això, la transició a la democràcia, amb totes les mancances que va tenir, amb tots els problemes que va tenir, el que va fer és que els claustres es democratitzessin. Els claustres de mestres eren assemblees i les coses es decidien conjuntament. Llavors, més endavant es van incorporar les famílies que van passar, doncs, a prendre decisions amb els claustres via els consells escolars. Doncs arran de la LEP, que la veritat és que és una professora avantatjada, no? Per la LOMCE, no? Que la LOMCE ja, l'única cosa que canvia entre la LEP i la LOMCE, pràcticament, a part d'alguna qüestió de religió, a part d'alguna qüestió amb la FP,
no, amb la FP bàsica, a part de la història d'Espanya i el català, vull dir, l'única diferència són aquesta, la de més, està tot tret de la LEC pràcticament, però que tampoc ens ho vam inventar nosaltres, això és una dinàmica neoliberal de tot el món. Clar, és que quan et comencen a parlar de les avaluacions, quan et comencen a parlar de les necessitats de privatitzacions, de no privar només l'escola pública, tot això és una onada mundial de neoliberalisme que el que vol és entrar en el negoci, en el gran negoci de l'educació, no? Perquè un cop s'han saturat altres sectors, doncs diuen aquí tenim un potencial per créixer brutal. I, clar, una de les maneres de fer-ho és introduir doncs, criteris d'empresa privada a la pública, perquè ja, clar, era allò que deia el Goebbels, una mentida repetida mil cops es converteix en una veritat. Diuen, l'empresa privada funciona millor que la pública. I va, molt bé. I per això tota la crisi aquesta que hem tingut venia de l'empresa pública, no? Tot el de les immobiliàries, els pilotassos aquests urbanístics, tot això, eren empreses públiques, els constructors eren tots comunistes, no? Explico? Era... Clar, estem parlant d'això. Llavors, quins criteris s'introdueixen? Doncs piramidals. I a més és molt perillós, perquè el cos de directors del franquisme la corretja de transmissió política. Però fixeu-vos el que va passar el mes de juny aquí a Catalunya amb el tema de l'esmena de totalitat dels pressupostos. És que era culpa dels que no van votar els pressupostos, tenien la culpa de totes les retallades en educació. Aquí entreu vosaltres, entrava la CUP, van reunir els directors dels serveis territorials, la consellera. Els directors dels serveis territorials van reunir els directors i els directors reunien els claustres i a les AMPAs. I la ideologia de la consellera passava de forma piramidal a penetrar a dintre la societat, i això és que l'educació és superimportant i ho hem de tenir claríssim. Clar, què passa? Doncs el decret de direccions que té la LEC, doncs que el director el nomena, i des de la LOMCE encara més, perquè demana que més del 50% de la comissió que la selecciona a la directora doncs sigui l'administració. Llavors, hòstia, nosaltres triàvem a les direccions amb assemblea de manera democràtica entre un de nosaltres. Fixeu-vos si ha canviat això. O sigui, quan el que havia sigut en aquest país una escola democràtica, a cara te'l posa l'administració. Convergent, ara, per exemple, i clar, quan li explica la Convergent el que li ha d'explicar als mestres, el que li ha, a l'escola dels meus fills, un cop va venir la consellera Rigau, per circumstàncies molt desgraciades, perquè van matar un company, amb un mestre, i la directora la va presentar com la Nostra Senyora, la consellera Rigau. Jo em pensava que anava a dir la Nostra Senyora, la Mare de Déu, i teniu? Però bueno, va dir la consellera Rigau, us prometo, eh? Va anar així. Llavors, clar, si nosaltres tenim aquestes direccions, doncs ells volen fer ideologia, no tenen prou amb TV3, no tenen prou amb Catalunya Ràdio, no tenen prou amb l'intereconomia independentista, no? que hi ha por allà alguns programes d'aquests, no? Sinó que necessiten el sistema educatiu per anar penetrant. Però bueno, a mi, vull dir, que si l'agafa Podem o l'agafa la CUP o l'agafa Iniciativa o l'agafi qui l'agafi, a mi tampoc m'agradarà. O sigui, l'educació no pot estar polititzada, ha de ser, o sigui, que cadascú vagi fent, es vagin debatent les coses, però no pot ser una corretja de transmissió política de ningú, no? I això és el que s'està aconseguint amb aquestes escoles poc democràtiques. De fet, s'estan aprofitant per fer seleccions de personal, que per exemple hi ha hagut un retrocés en els drets de les dones molt bèstia, perquè el que era també un oasi a l'escola, a l'empresa pública, que per exemple el xantatge aquest impresentable de l'empresa privada, de que la dona, com que ha d'atendre més a la família, normalment és així, sap greu, però normalment és així, doncs cobra per la mateixa feina un 70% del sou, no? Doncs això a l'empresa pública no passava. Ara comencem a tenir les primeres discriminacions, perquè clar, han fet una cosa que són els perfils, no? I quan ve una substituta li miren el perfil i diuen, però quin perfil no mires, el de la panxa o el laboral? Perquè clar, quan et ve a demanar una feina amb un perfil de 6 mesos, hòstia, doncs ja no és com abans la cosa. És així, o sigui, pot fer gràcia com ho dic, però és molt dur, perquè ens estem trobant fins i tot amb malalties cròniques que s'estan tirant enrere, doncs es van passant d'un lloc a l'altre, diuen, mira aquest, allò, això que fa tant la nostra societat, anem deixant cap aquí, clar. Aquestes coses, quan hi havia altres sistemes de selecció de personal, no?
doncs no passaven. I el tema de la democràcia, tu als nens els hi pots dir missa, els hi pots dir el que vulguis, però els nens saben que qui mana, o quan les coses es decideixen entre tots, i si aprenen, doncs que quan vas a un lloc a treballar el que has de fer és fer-li cas al jefe i callaré, doncs això també s'aprèn a l'escola, són molt llestos, eh? O sigui, no us penseu que li dius una cosa, mira, hem de ser democràtics, tal, l'esprit crític, la participació, i després veuen que allò l'ordeno i mando un mariscal de campo ara allà, el canús, ja saben la diferència entre el que fas i el que dius, l'entenen perfectament, i saben que és molt més important el que fas que no pas el que dius. Ells ho saben perfectament. Igual hi ha alguna persona que se'ns oblida, no?, quan ens anem fent...